us explicaré una anècdota. Jo tenia entre 23 i 25 anys quan vaig estudiar la formació professional de segon grau a l'Acadèmia Maurici Isern de Vic entre 1996 i 1998. Desapareguda ja aquesta acadèmia, en el seu lloc s'hi va fer un edifici amb oficines. En aquells temps d'estudiants se'ns donava permís per sortir al replà de l'escala, per fer una cigarreta si volíem, i hi havia un cendrer per dipositar a l'orilla. Tot sovint, en aquell replà, passava per allà un alumne que tenia una mica de calvície, pocs cabells tenia. Jo vaig pensar que potser havia fet o estava fent quimioteràpia, perquè acostuma a caure el cabell als malalts de càncer. I, no obstant, era tabú entre nosaltres, no en parlàvem. No obstant, no he deixat mai de tenir gravat en la memòria aquella noia. Coses que passen, Gràcies per l'escolta.